Bona vesprada a totes i a tots. Em toca a mi la primera pantalla. Nosaltres hem fet 20 pantalles de 15 segons i aquest és el nostre repte. Aleshores, primer que res, volia preguntar-vos si sabeu què era Escola Valenciana, però jo crec que tots els que estan així sí que ho sabeu. Els mitjans de comunicació es defineixen com a els del valencià, o sigui, 14 caràcters que caben perfectament en un tuit. Va, César. Bé, això que veiem així és una pàgina atàvica que va existir en els orígens d'internet, que es deia The Big Red Button. Era un gran botó roig que per primera vegada es podia prémer. No servia per a res, però avui en dia que estem envoltats de dispositius que es fan la vida més fàcil i també més difícil, per què no dir-ho, tenim accés a tot tipus de xarxes socials a través de tot tipus de dispositius. Nosaltres intentem arribar a tots. Un exemple és la pàgina... És Facebook. Facebook va inventar una aplicació molt senzilla que és clicar al m'agrada, i el m'agrada realment és com un fet reconfortant i també és com un placebo social. Però més enllà del m'agrada poden haver moltes altres coses. També està el Twitter, i el Twitter, qui fa un trending topic és com que obri l'ou Kinder, i nosaltres ahir ens vam trobar en un tuit, la veritat, que molt sorprenent, de la Generalitat Valenciana, que anunciava un programa nostre, una cosa que no acabem de comprendre. Realment insòlit, no? És evident que les fotos de gateig funcionen molt bé a les xarxes. Nosaltres, potser si llançarem a això rodaria molt. Nosaltres intentem fer una cosa semblant, crear, aprofitar aquest sentiment i apel·lar a la gent per a que col·laboren en els nostres projectes. Un exemple és el PicBage. Quan vam pensar en fer el PicBage, la gent ja l'havia donat d'alta en diferents formes i maneres i per milers. Aleshores veiem que nosaltres el que intentem és arribar a xarxes reals a través de les xarxes socials. Bé, i al final les xarxes socials el que nosaltres ens preguntem és quin efecte o per a què ens serveixen entitats com Escola Valenciana. Aleshores, realment l'aplicació que més ens funciona a nosaltres es diuen Trobades d'Escoles en Valencià, i realment és una xarxa física que es treballa boca a orella, centre a centre, docent a docent, alumne a alumne, entitat a entitat, i això fa que al final aconseguim un objectiu, que és que la gent se senta part, i sentir-se part és la clau per a que nosaltres ens funcionen també les campanyes de xarxes socials. Ens sobra temps. Bé, no sé, podem dir... Bé, no, simplement que sense la xarxa física, la xarxa social i cibernètica per a Escola Valenciana no és gens vàlida. El punt de partida sempre intentem que sigui la nostra pròpia pàgina web i que els missatges, tuits, whatsapps que generem apunten a un contingut que es troba en la mateixa web. Però, clar, de vegades aquesta tan esperada viralitat sembla que no és real, no és palpable. És a dir, pel fet de clicar m'agrada a un post nostre no significa que estem construint realment una xarxa, però sí que tot el públic, per exemple, assistent al FESIOC, sí que les xarxes ens ajuden a fer comunitat, a estar tots en contacte. Un exemple serien ja en la xarxa real les samarretes de trobades, per a nosaltres realment una xarxa que existeix des de fa ja més de 20 anys. I el que volem explicar, perquè tenim molts projectes, però el projecte de xarxes que més va funcionar va ser el micromecenatge Fes Escola Valenciana. Nosaltres no confiàvem realment en les xarxes que tinguin una efectivitat d'aquesta manera. El vàrem encetar en 60.000 euros, estàvem completament acollonats, això és la veritat. I el que va passar és que sí, que va haver una resposta social, i una resposta sobretot a través de Twitter, perquè tots els diners que vàrem recaptar va ser gràcies a la campanya que farem exclusivament en xarxes, i les persones van respondre. Per què? Perquè era una campanya d'emergència i una campanya que anava, diguem que a contrarrellotge, i aleshores ahir és on les xarxes de deberes ens han funcionat a nosaltres. Un exemple de quines tècniques es poden aplicar per a facilitar la participació de la gent i a difondre els nostres lemes és treballar sempre en esquemes molt senzills i reproduïbles. L'exemple del ciel valencià és un globus, està escrit en una tipografia pròpia, està feta a mà, però podria ser la de qualsevol, i això fa que la gent, sense demanar-ho, participe, es faça les seues pròpies samarretes i acudisca amb tot tipus d'aplicacions de la nostra marca, que com veieu així, sense perdre identitat, sí que està feta de molt diferents maneres i la gent se l'apropia i la fa seua. Això és el que busquem en les nostres campanyes.
I bé, més enllà de les campanyes que sí que han funcionat, a les xarxes socials una campanya que no ens funciona per l'objectiu que tenim, i ho hem de dir, és la campanya d'Amics i Amigues d'Escola Valenciana, que són els simpatitzants que paguen una quota a l'entitat per tal de poder dur endavant els nostres projectes de forma sostenible. Per què no funciona? Perquè és una campanya de fons i és una campanya de llarg recorregut. Aleshores, les xarxes, per la seva immediatesa, no responen a campanyes com aquesta.